Aquí es veu el Coll de la Bruixa. Aquí sobre hi ha Ferrús i tot això és la cara sud de la Serra d'en Cija, amb cau sec en primer pla i la paret de la Gallina Pelada davant meu. Des de la Font de la Bruixa marxa una pista cap al Ferrús i cap al Coll de l'Estret, que queda a l'esquerra de la Roca Gran de la Gallina Pelada, que és això que estic filmant. Des del Roc Salomó es té una bona vista del vessant sud de la Serra d'en Cija. Aquí la paret de la Gallina Pelada gairebé no es veu, la Serra del Verd més enllà i al fons el Port del Comte. I aquí en primer terme els Rasos de Peguera. Ara acabo de passar l'escala del Grau i estic al cap del Grau. I ara ja començo la baixada cap a Fumany. Aquesta és la paret on es poden observar les petjades dels dinosaures. Coll de Fumanya. Estic a 1.348 metres d'alçada i ara comença una pujada fortíssima. Encara tinc les 5 ratlles de bateria. Ara estic a mitja pujada de Coll de Pradell, on hi ha una àrea de descans, amb taules. Ara veu la rampa més dura. El pendent és del 20%. Aquí hi ha la via on comença aquest carrilet per fer la visita turística. I per aquí continua la rampa pujant cap al Coll de Pradell. Aquí hi ha el cartell que indica que estic a Coll de Pradell. Ara salto ja cap a la vall de Saldes. A la meva esquerra, la Serra d'en Cija, i al fons la Serra del Verd. Malgrat que el dia està una mica enlleganyat, des del Coll del Pradell tinc una bona vista de la Serra del Cadí amb el Puig de la Canal Veridana i el Puig del Cristall i del Pedraforca. Més lluny queda la Vall de Gòsol, amb el Coll de Mol al fons, la Serra del Verd hi ha aquí molt més propera, la Serra d'en Cija
el barranc de les Llobateres, el barranc de la Fontfreda i el Cap Llitzet, el Cap de la Gallina Pelada, aquí dalt. Pèrgola amb aquesta, amb aquests panells informatius. I a la fora hi ha l'àrea de pícnic. Aquí a la poeta de la vila hi ha instal·lacions per fer esports d'aventura als arbres. Bona vista de els voltants de Saldes. Queda una mica amagat darrere d'aquest serrat i d'un Pedraforca, i aquí és on començo ara a deixar la carretera asfaltada i continuo per aquest camí de terra que m'ha de portar cap al riu Aigua de Valls. Aquí deixo la pista i baixo per aquest corriol d'aquí. Són 2:15
i porto 38 quilòmetres. I em queden... Aquesta és la vista que hi ha des de l'interior del santuari de Puig Aguilar. Malgrat que hi ha boirina, la vista és bonica.